dia i salut. Este divendres 7 de febrer es produirà aquí en Alacant un autèntic aquelarre pandorga. L'objectiu serà promoure el vot en contra del valencià en la pròxima consulta contra el valencià que ha creat el govern de la Generalitat Valenciana. Hi participaran, entre d'altres, l'Associació Nacional de Pares de Família Pandorgos, alguns demòcrates de tota la vida i un convidat sorpresa, ni més ni manco que el secretari general d'Educació de la Generalitat Valenciana. Arromanga't el camal, toca't el nas. Veges si té saragüells la cosa. Daniel McEvoy té nom de ser el roïn d'una pel·lícula de vaqueros, El Chavo.